Anem a veure com connectar el nostre sensor mediambiental a la xarxa Wi-Fi de casa nostra. El primer que haurem de fer és connectar-ho a la corrent, poder connectar el cable del nostre sensor mediambiental directament a un ordinador o a qualsevol adaptador de corrent amb presa USB. Uns minuts després de connectar-ho, aquest dispositiu funcionarà en mode Access Point, és a dir, que muntarà una Wi-Fi ell solet. Així que anirem al nostre ordinador, farem un clic al llistat de Wi-Fis per connectar-nos i quan hagin passat uns minuts veurem aquí una Wi-Fi amb el següent nom. Veurem una Wi-Fi que es diu AirRoar- i una sèrie de números. Si triga, tanquem, tornem a obrir i tornem a esperar a que busqui les Wi-Fis noves. Quan ha passat una estona, veurem que ja ens apareix aquesta Wi-Fi. Com podeu veure, en el nostre cas és AirRoar i el codi del sensor és 136 54 509. Aquest número l'apuntarem en algun lloc perquè ens farà falta més endavant. A l'hora de connectar-nos a la Wi-Fi, potser ens demana un password. El password és AirRoar, tal com està aquí, en minúscules, seguit de CFG, és a dir, AirRoar CFG, tot seguit i en minúscules. Un cop es connecti, ens obrirà de forma automàtica el navegador i ens obrirà una pàgina web. Si per casualitat no s'obrís de forma automàtica el navegador, l'obrim nosaltres i escrivim la següent adreça, 192.168.4.1. Tant la pàgina web que s'obre de forma automàtica com aquesta web que hem obert amb aquest número serà la web de configuració del nostre sensor. Com podeu veure, aquí dalt apareix el mateix número que hem vist a baix, el 136 54 509. I aquí m'apareixen totes les Wi-Fis que el sensor està detectant. Així que marcarem la xarxa Wi-Fi de casa nostra i escriurem la contrasenya per poder-nos connectar. Si és que té contrasenya, potser no té contrasenya. Altrament, a la secció de sensors, haurem de marcar quins sensors tenim connectats. Per defecte, sortiran marcats el sensor de partícules, l'SDS 011, i el sensor de temperatura, el BME 280. El sensor de soroll, el DNMS, potser el tenim o no. Haurem de marcar només els sensors que necessitem. I un cop la Wi-Fi ja està aquí amb el seu password i el sensor està marcat, apretem a desar i reiniciar. En aquest moment la placa fa un reset, deixa de muntar la xarxa Wi-Fi i passa a connectar-se a la Wi-Fi de casa. Si ho hem fet correctament, el llistat de Wi-Fis del nostre ordinador hauria d'haver deixat d'aparèixer aquest AirRoar 136 54 509. Aquest procediment pot trigar uns minuts, així que haurem de tornar a visualitzar-ho i si tot anar bé, d'aquí un moment haurà de desaparèixer. Com podeu veure, ja no hi és la Wi-Fi. Això vol dir que el sensor s'està connectant directament a la Wi-Fi i està enviant dades ja. El següent pas és opcional. Podem fer-ho o no, perquè realment el sensor, si ja s'ha connectat a la Wi-Fi, ja està enviant dades. Però si volem comprovar quines dades està enviant i que realment estigui connectat a la Wi-Fi, el primer que hem de fer és esbrinar quina adreça IP li ha donat el nostre router. Així que obrim el programa AirRoar Flasher i a la pestanya de Discovery ens apareix l'adreça IP que li ha donat el router al sensor i les dades del nostre sensor. Fixeu-vos que la IP és la 192.168.146. Aquest programa el que fa és analitzar la xarxa, mirar quins sensors estan connectats i quines adreces IP tenen cadascú. Obro el navegador i escric aquesta adreça IP 192.166.0.146, separat per puntets, 192.168.0.146. Ara, com podeu veure, aquí estic mirant quines dades està enviant el sensor a internet.
A la secció de valors actuals jo puc veure quines dades dels dos sensors que tenim, del sensor de partícules i del sensor de temperatura, està llegint i està enviant. També podem mirar quin és l'estat del dispositiu, quines són les seves dades, o, en tot cas, debugar com està siguent aquesta connexió amb el servidor. A la secció de nivell de depuració tenim dades més tècniques sobre què està fent el sensor en cada moment. Bé, doncs ara mateix aquest sensor ja està enviant les dades. Si tinguéssim algun error i no hem configurat bé el nom dels sensors, podem anar a la secció de configuració i canviar quins són els sensors que tenim actius i enviant dades ara mateix.